Bon dia. Avui et comparteixo de nou una comunicació celestial. En aquest cas és la comunicació celestial que sempre s'utilitza a l'inici de les classes de Shakti Dance, en la primera fase, en la fase de sintonització, que és l'Adimantra. En el Kundalini Yoga simplement es canta l'Adimantra, que és Om Namo Gurudev Namo Gurudev Namo Gurudeva, això 3 vegades. Amb el Shakti Dance es fa una comunicació celestial amb aquest mantra. Llavors, què és el significat d'aquestes paraules? Doncs diu Om, que seria com les 3 W que quan entrem a internet, no? Que ens obre el mur internauta, doncs seria com el so primordial que ens obre a tot aquest univers. No? Om. Namo significa invoco o m'inclino. Guru Dev, Guru és el savi, Dev subtil, és a dir, el que estem fent és obrir-nos convocant o inclinant-nos davant de la nostra saviesa més interna. Llavors, l'efecte que té aquest mantra és el de connectar amb la teva essència. Els moviments que jo utilitzo comencen aquí, en el tercer ull, i llavors diem Om, obrint les mans amb flor de lotus, la flor de la puresa, per obrir-nos a aquest univers des de la nostra màxima puresa. Om Namo, invoco, Gurudev, m'acaricio el chakra del cor, que és on està amagada la nostra essència. Gurudev, el nostre guru, la nostra saviesa interna. Namo Gurudev. Namo Gurudev. Va. I aquí tanco com que recullo aquesta saviesa i tornem a repetir. Sí? Fem amb música. Mans al tercer ull. Om Namo Gurudev Namo Gurudev Namo Gurudeva. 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 Inhala, eleva les teves mans, uneix-les, allarga tota la columna, sosté la respiració i aplica molt avant. Gurudev Namo Gurudev Namo Gurudeva. Deixa les teves mans i exhala al mateix temps que les abaixes. Vés suaument de l'euro per la terra. Gurudev Namo Gurudev. Sí? Doncs aquesta comunicació celestial us pot ajudar a connectar amb la vostra veritable essència quan sentiu que esteu fora d'ella, que és molt sovint amb molts de nosaltres. Desitjo que us ajudi. Fins demà.